El que hem fet amb aquest projecte és conèixer millor les claus moleculars de dos processos que succeeixen amb el càncer d'endometri. Una és la invasió, la infiltració del tumor amb el teixit adjacent, i la segona, els mecanismes que succeeixen quan el càncer reapareix després del tractament. I hem trobat que hi ha gens i proteïnes que estan involucrades amb la invasió, que no ho estan amb la part del tumor que no envaeix, i també gens que estan involucrats amb la reaparició del tumor després del tractament en relació amb el tumor inicial. I com hem fet per estudiar aquest fenomen, el fenomen de la infiltració del teixit adjacent? Doncs ho hem fet utilitzant diverses perspectives. Per exemple, ho hem fet amb tècniques proteòmiques, és a dir, mirant les proteïnes que hi ha a la part superficial, la que no envaeix, amb la part profunda, que és la que envaeix. Ho hem fet mirant l'expressió de gens, els gens que s'expressen tant en una part com en una altra. Ho hem fet mirant les alteracions genètiques, si hi ha alteracions genètiques amb una part, la que no infiltra, i amb la que infiltra. I ho hem fet també mirant la capacitat de sobreviure de les cèl·lules amb una porció i amb l'altra. Quan les cèl·lules del càncer, que són cèl·lules epitelials, envaeixen el teixit adjacent, que és un teixit mesenquimal, amb una part, en un moment, el que fan és disfressar-se de cèl·lules mesenquimals. Això és el que es diu transició epiteli-mesenquimal. Llavors, el que hem fet és estudiar molt bé aquest fenomen, i a més hem vist, i això ho ha vist un dels 4 grups involucrats en aquest projecte, hem vist que hi ha un percentatge de càncers d'endometri que aquest disfraç, que generalment és un disfraç transitori, la cèl·lula només el vol per invadir, però que un grup de càncers el que fan és tenir-lo permanentment. És un grup de tumors que es diu carcinosarcomes. I això és molt interessant perquè hem entès per primera vegada el per què aquests tumors tenen una biologia diferent i també perquè aquests tumors tenen una morfologia diferent, una aparença al microscopi diferent. Aquest projecte de telemarató ens ha donat una oportunitat extraordinària per conèixer molt millor aquest tipus de tumor, i aquests 4 grups que hem treballat conjuntament seguim fent-ho, i els resultats que hem obtingut amb aquest projecte ens han permès donar un pas qualitatiu i quantitatiu molt important per conèixer cada vegada millor aquest tipus de tumors i donar, en el futur, alternatives terapèutiques per les malaltes afectades per aquest tipus de tumor.